La veritat és que ja fa 15 anys, sembla que va ser ahir. Jo l'he vist i tinc un record molt maco d'aquella època. Va ser una època d'inventar, de crear, de compromís, d'il·lusió. No va ser fàcil. Van començar en el 2003, me'n recordo jo, en uns 6 mesos no sabien si farien o no farien les àrees bàsiques. Van ser les primeres àrees bàsiques que no eren d'Institut Català de la Salut aquí en Hospitalet. En Barcelona s'havia fet alguna més i també en la meitat de la plantilla d'alguna manera heretada de l'Institut Català de la Salut. Jo, de fet, venia de l'Institut Català de la Salut. Van ser uns dies molt macos, una època molt difícil però amb molta il·lusió. Recordo algunes anècdotes que ja explicaré després, però sobretot els professionals. Els professionals, me recordo que van tindre que fer entrevistes a uns 180 professionals en 10 dies, 10-15 dies. I això va ser molt divertit, va ser molt engrescador perquè la gent que va voler entrar-hi en il·lusió i en compromís. També recordo, havia, per part dels veïns de la zona, estaven, si més no, preocupats per el tema de què passaria en aquestes àrees bàsiques, si eren privades o no. Jo crec que un dels grans èxits que es va aconseguir és que a l'any de fer les àrees bàsiques els veïns valoraven molt positivament el funcionament de les àrees bàsiques. Els nostres professionals també estaven a gust i contents. Ja t'he dit, eren èpoques de somiar i de crear. I això va ser molt important. Tinc un grato recuerdo. Jo penso que aquestes àrees bàsiques, que aquests equips, tant els dos, el Torrassa, Collblanc, com els de Barcelona, han sigut un exemple per a molta gent de com es tenen que fer les coses, com per als mateixos professionals. I després va vindre la crisi, i la crisi va ser molt dura. I jo crec que si no hagués sigut per aquest compromís de la gent i aquesta gent engrescada, s'hagués viscut d'una altra manera. Anècdotes. Em preguntaves abans, quan parlaven d'anècdotes. Home, jo guardo algunes. Una d'elles va ser aquell diumenge que ens va tocar traslladar les 20 i pico mil històries de la Torrassa a Collblanc en un diumenge en camions, menjant bocates aquí tots, gent que no tenia obligació de vindre un diumenge, però va ser i les primeres cues que es muntaven aquí en Collblanc i en Torrassa, la gent, els veïns, venien a veure qui eren nosaltres i venien a apuntar-se al metge i unes cues de 100-200 persones per veure el seu metge. També me'n recordo, ara ja parlant de quan van entrar a Barcelona, al cap d'uns mesos es va inundar, tots allà a la fregona, salvant les històries clíniques i demés. La veritat és que va ser molt gratificador i molt interessant. Va ser una gran experiència que jo recomanaria en aquest temps a molta gent. És a dir, tindre il·lusió per fer alguna cosa nou és el més important, i més en un treball com el nostre, que és un treball d'assistència. Si no estem convençuts de que fem alguna cosa maco, de que és alguna cosa superior a lo normal, no lo podem gaudir, aquest treball. Jo també voldria aprofitar, ara ja no estic aquí, estic en un altre lloc, fent en altres responsabilitats, però me'n recordo molt d'aquí. A vegades, inclús, tinc un record molt dolç d'aquella etapa que vaig passar aquí. I l'únic que voldria és que, a mi me costa, perquè estic assabentat del bon funcionament d'aquestes àrees bàsiques. Jo sempre dic àrees bàsiques, no les dic equip d'atenció primària, són àrees bàsiques. Un bon record d'aquestes àrees bàsiques, i jo el que vull és que continuem per aquí, que no oblidem mai que el seu treball és molt maco, que és juntament con l'ensenyança i demés, la sanitat és un dels millors treballs que un pot tindre d'alguna manera, perquè està al servei de la població i que això no l'oblidem mai.